L'anunci del tancament de l'edifici que l'IRTA, Institut de Recerca i Tecnologia Agroalimentària, té al campus de l'Escola Tècnica Superior d'Enginyeria Agrària, així com el trasllat de la línia de genètica i millora animal, han generat indignació. I no és d'estranyar, perquè aquesta decisió debilita a Lleida en un sector bàsic i fonamental per la seva economia. Que la línia de genètica animal és l'única d'investigació animal que hi ha a Lleida. Sense ella, el grau de salut perd gran part del seu pes. Hauria de saber, conseller, que també es debilita el campus d'agrònoms i que perjudica les sinergies que es poden establir entre docència i investigació. El Consell Assessor de l'IRTA no s'ha reunit mai, i aquesta no és una qüestió de pressupost, sinó que és una qüestió de voluntat política. Encara, conseller, és a temps d'aturar aquest despropòsit i evitar una punyalada a la capitalitat agrària de Lleida. Li demano, conseller, no busqui excuses, busqui solucions, aturi aquesta proposta, no desmantelli els estudis agroalimentaris de Lleida.